l'ANC de Cardedeu ha entregat les adhesions pel dret a decidir de les entitats del municipi a l'alcaldessa perquè les faci arribar al Parlament de Catalunya. L'11 de setembre es tancava oficialment la campanya Signa un vot, que permetrà reconèixer la voluntat de molts catalans de formar un nou país en cas que no es pugui celebrar la consulta del 9-N. La campanya es va engegar el juny de l'any passat i la majoria de les entitats de Cardedeu s'hi han adherit. Estem satisfets tenint en compte dues coses. Primera, el poc recolzament que s'ha tingut, per dir-ho cap, perquè no pot ser d'altra manera, de les institucions oficials amb aquest aspecte. I segona, una altra cosa important, perquè la gent que ha vingut, tota era gent que venia conscient i voluntària a posar el seu vot i, a més, a donar el seu DNI i, d'alguna manera, doncs, explícitament donant la seva cara en aquest aspecte. Moltes de les entitats firmants eren presents en l'acte de lliurament de les signatures. Una d'elles, Súmate, la plataforma de catalans vinguts a la resta d'Espanya i que estan a favor del dret a decidir. Nosaltres som un grup molt transversal que defensem el país, volem la independència i l'hem fet a tot arreu de Catalunya. L'acte va concloure la jornada de Diada Nacional Catalana a Cardedeu. Vinga, vinga, independència!